En primer lloc, volíem començar agraint la voluntat de reunir-se amb nosaltres del regidor d'Hisenda, tot i que crec que tot dista molt d'aquest triomfalisme que ha fet servir en el seu discurs. No sé si ara m'està escoltant, però ja li comentarem després. Hi ha hagut una mica, creiem, massa triomfalisme en el discurs d'aquests pressupostos, per una banda, perquè es parla a nivell d'eslògans de recuperació econòmica, quan sabem perfectament que els problemes socials, els problemes d'habitatge hi segueixen sent i seguiran sent. Per tant, parlar de recuperació econòmica perquè es facin més urbanitzacions, en resum, em sembla una mica, potser sent fins i tot. D'altra banda, també aprofito per recordar les propostes que hem fet de passar-se a la banca ètica, que en aquest sentit doncs, també serien apunts per anar cap a un veritable pressupost més social i menys basat en els bancs i en l'endeutament, que d'altra banda l'endeutament es diu que baixa, però alhora en els informes del pressupost es diu que l'endeutament aquest any puja. Per tant, hi ha certes contradiccions aquí que no acabem d'entendre. Bé, en primer lloc, això, parlàvem de que ens hem pogut reunir amb la regidoria d'Hisenda, però al final aquestes reunions pel que serveixen és per parlar del pressupost, que s'expliquin les novetats i la filosofia d'aquest pressupost, de la qual distem bastant. Però d'altra banda, el que constatem, i crec que això ho podem arribar a compartir, tothom ho pot arribar a entendre, que per arribar realment a acord sobre el pressupost doncs no serveix en que es facin reunions quan el pressupost ja està fet, sinó que el que s'hauria de fer des d'un principi, i és el que nosaltres faríem, és que s'estudiï i s'elabori el pressupost des del principi, no només a nivell de les regidories, amb els tècnics i tècniques corresponents, sinó que es parli amb els grups municipals des d'un bon inici i s'elabori aquest pressupost conjuntament. Per tant, òbviament, no hem pogut fer aquest procés de debat intern del pressupost, ja com ha passat ja els altres anys. Tot i això, doncs, es podien haver tingut en compte propostes que hem anat fent al llarg dels anys, i especialment al llarg d'aquest darrer any. Algunes propostes tenen a veure amb taxes, algunes ja se'ns ha dit que no es faran, com el cas de la taxa de verificació d'habitatges buits, que havíem comentat altres ocasions. I tot i això, en algunes, esperem que encara en el proper ple on sembla que s'aprovarien les ordenances fiscals, en puguem encara parlar per veure si podem arribar a algun acord. D'altra banda, pel que fa a les partides en si del pressupost, doncs bé, també altres propostes que havíem fet anteriorment, d'algunes que les hem fet repetidament al llarg dels anys, no s'han tingut en compte i pensem que es podia haver fet. Per exemple, les atencions protocolàries i representatives, que hem dit diverses vegades que podrien disminuir-se una mica, com a mínim, doncs veiem que realment pugen, i que el que es gasta en atencions protocolàries i representatives és més que el que es gasta en solidaritat i cooperació junts. Perdó, en solidaritat i cooperació més participació conjuntament. En aquest cas, en el cas de participació, doncs nosaltres hem fet al llarg del temps diferents propostes, algunes fins i tot s'han aprovat en plens, algunes hem parlat també en el pressupost anterior, i veiem que tot això, ni les que s'han aprovat ni les que s'han anat debatent en diferents ocasions, no n'hi ha cap que sembli que estigui inclosa, perquè el pressupost de participació disminueix, igual que el de cooperació, i a més no sembla que hi hagi cap novetat en aquest sentit. Simplement recordar que estem parlant tant de propostes com de participació de les persones grans per fer un poble més amigable, propostes d'interculturalitat, fer difusió perquè puguem tenir participació de persones de diferents orígens i procedències. També en relació a la situació del país, doncs, si s'ha de fer un procés constituent, ja ho hem dit altres vegades que també considerem que això ha de tenir un reflex en les partides pressupostàries en quant a la participació, i aquest reflex no hi és. D'altra banda, doncs, dir també que hi ha algunes altres partides del pressupost que creiem que no haurien de baixar i baixen. En el cas de l'ocupació que s'ha comentat ara, s'ha dit que es pugen les partides d'ocupació, però en canvi, per exemple, si mirem la partida del Pla 3000 d'autoocupació, baixa aquesta partida, hi ha una partida de formació que desapareix. Per tant, entenem que, bueno, això són coses que no veiem positivament. També la disminució de les subvencions de les entitats en alguns casos, per exemple, les d'esports es disminueix, en les de cooperació ja ho hem dit també. A banda d'això, doncs, també veiem amb els documents que hi ha en l'expedient del pressupost que hi ha alguna documentació que falta i alguns números en relació a la Pinassa que no acaben de quadrar. Tot això són aspectes que no veiem gaire positius. D'altra banda, sí que volem remarcar que sí que veiem també algunes coses bones en aquest pressupost. Hi ha algunes inversions que, de fet, segurament s'haurien de fer abans i no esperar l'any electoral, com les de Can Figueres, el tema de la biblioteca, les escoles, la brigada, el tema dels autobusos que s'ha comentat, el pla de barris, que, de fet, en algunes potser caldria mirar
com continuaran partides que deixaran d'existir, que ara ja s'han disminuït. Joventut i ensenyament pugen una mica. De cultura s'ha parlat que es puja en cultura, però en realitat les partides de cultura, almenys les que fa arts escèniques, es mantenen igual que l'any passat, per tant això sí que ho considerem que seria bo que pugessin. I d'altra banda, doncs, pel que fa a serveis socials, òbviament estem d'acord en que, justament perquè no creiem que hi hagi una recuperació econòmica, doncs és important que serveis socials pugi. Pensem que potser hauria de pujar més i potser s'haurien de buscar noves solucions per al tema d'habitatge. N'hem parlat altres vegades. Potser coses que s'han fet anteriorment, com ara vendre edificis municipals, es podrien haver rehabilitat i fet servir per tenir un altre habitatge d'emergència, per exemple. I d'altra banda, doncs, tenim les contradiccions que hem comentat altres vegades, que al final hi ha partides doncs, que, si mires el pressupost, poden ser una quantitat, però després no s'esgoten totes i, per tant, és difícil de valorar si realment puja o baixa, perquè això es veurà amb la liquidació. Podríem entrar en altres detalls. Només comentar una cosa més també en relació a la policia, que ha sortit el tema, doncs que hi ha una cosa que també considerem important, que és que la formació de la policia hauria de ser prioritària i en aquest cas es disminueix a la meitat pel que fa al pressupost anterior. Amb tot això, doncs bé, en resum tenim... Si vols repetir... Ah, perdó. No, no, sí que la partida en formació de la policia ha baixat de 3.000 a 1.500 euros i considerem que això no seria... Bé, que seria, hauria de ser més prioritària, hauria de tenir un pes més important i sobretot no disminuir. Bé, en resum, això ja... desacord amb diferents partides, algunes que pugen, altres que baixen. Hi ha algunes coses que veiem positives, però sobretot una de les coses que queden clares és que les propostes que anem fent al llarg de tota la legislatura, això ho anem veient, però parlant d'aquest últim any també, doncs moltes vegades no s'accepta ni estudiar-les, algunes sí que s'aproven però després no es fan ni es proven en el pressupost com hem parlat, i per tant doncs és difícil sentir-nos gaire partícips d'un pressupost com aquest. D'altra banda, ja hem dit, la manera de fer-lo s'hauria distant molt de com creiem que s'hauria de fer i de com ho faríem, no només per aquest treball conjunt, que a més en un any electoral segurament encara és més important perquè al final no se sap qui haurà de gestionar aquestes partides d'aquí uns mesos. No? Però sobretot, i ho hem comentat moltes vegades i crec que és de sobre conegut, nosaltres considerem bàsica la participació de la ciutadania i per tant ja hem dit altres vegades que un pressupost per nosaltres no és un pressupost òptim, sinó és un pressupost participatiu. I amb això doncs, creiem que amb alguns grups estàvem més d'acord del que sembla finalment perquè no s'està fent cap pas cap a posar el pressupost, almenys en part, a la participació de la ciutadania en general. En definitiva, seguim amb la mà estesa per intentar arribar a algun acord en altres ocasions pel que fa a les ordenances, com deia, amb altres modificacions pressupostàries que puguin venir, però aquest pressupost per la manera de fer-lo i principalment per no obrir-lo a la ciutadania doncs, se'ns fa difícil estar d'acord. I després podem concretar alguna cosa més en la resposta.